Doncs a veure, Xavi, primer de tot, jo crec que va ser com una gran alegria poder jugar en cap de setmana, no? Es notava les cares de tothom. Una gran notícia, va ser, jo crec que la millor notícia de la setmana, no? Tornar a recuperar les sensacions de competir, veure els nostres jugadors de la base de categories i jugadores de categories cadets i júnior amb les seves equipacions noves aquest any, escalfant abans de començar un partit, ni que sigui una lliga interna, la millor notícia que podíem rebre va ser tornar a competir. I aquest tornar a competir, ja ho heu explicat, tant tu com el Jaume, que és com rellançar, no? O sigui, aquí el que toca és a veure si les autoritats sanitàries donen permís que a partir de gener podem jugar de debò i podem començar ja les lligues que ens toquen. Bé, sí, però clar, aquí a Andorra tenim la casuística una mica especial de que nosaltres hem de complir amb el protocol, evidentment, del país, però després també depenent del protocol esportiu d'un país com Espanya, no? En aquest cas, de la Federació Catalana de Bàsquet. El més important és que tornem a competir, ni que sigui amb aquest pla B, i que si el mes de gener doncs el protocol espanyol no ens permet creuar la frontera per anar a competir amb la Federació Catalana de Bàsquet, però l'Andorra ens permet competir internament, seguirem amb la competició interna, seguirem amb aquest pla B, no? Aleshores, doncs, bueno, el que sí és important és que des del mes de març no ho fèiem i bueno, tenim alguna anècdota curiosa que ens fa veure el temps que feia que no competíem i les ganes que hi havia, no? Per exemple, doncs, si comences, acaba. Sí, sí, un jugador, em vaig trobar ahir un jugador d'un dels equips cadets i bueno, me'l vaig trobar casualment per la tarda i em va mirar, em va somriure darrere la mascareta i em va dir: tinc agulletes a tot el cos. És la millor notícia, perquè a més estem parlant d'un jugador que no ha deixat d'entrenar des del mes de setembre, per tant no és una situació que diguis, és que clar, les agulletes es tenen quan fa molt temps que no fas esport, no, no. És que portava 3 mesos entrenant, però evidentment la sensació, el ritme, el desgast que dona la competició no és el mateix que, per exemple, dona l'entrenament, no? I va ser una prova d'això. Després feia, a veure com ho expliquem això, és el que hi ha i ens hem d'adaptar, tots ens hem d'adaptar, però feia com coseta a veure a la gent jugar amb mascareta, els petitets allà amb els esquils, fins i tot els més grans, no? Sí. És una cosa que no havíem vist mai, jo no ho havia vist mai, no sé si sí. Tu que els veus entrenar igual estaves més, ja estaves més preparat, però les imatges van cridar l'atenció. Jo, si vols que et digui la veritat, no hi vaig pensar, perquè el nostre dia a dia ja és així, ja és amb mascareta, no? I a més, doncs quan jugues els primers partits de la temporada, jo com a entrenador sempre m'ho plantejo que és una... És com una extensió de l'entrenament, no? Heu preparat, no? I perquè sempre m'ho prenc així. Però aleshores no hi vaig pensar. Però sí, la veritat és que aquesta nova normalitat, entre cometes, de tenir que posar-te una mascareta per fer esport, no? Per entrenar i per jugar un partit de bàsquet, sí que és cert que si t'ho pares a pensar és bastant estrany, no? I sap fins i tot una mica de greu, no? Però és el que toca. I si volem competir ho haurem de complir, vull dir. Donar-li una mica la volta a la pregunta, Xavi, perquè no sembli una queixa. Era més una constatació d'una imatge que crida l'atenció. Eh? Sí. I la gent, donant-li la volta, no vaig veure ni una mala cara. No. A la línia del que dius, els jugadors i jugadores estan conscienciats que s'ha de fer. Sí, sí, és la imatge de la nova normalitat. També impacta una mica quan te'n vas de vacances a l'estiu després del primer confinament, no? I vas pel càmping i veus que tothom va amb mascareta pel càmping, no? I dius, ostres, estem de vacances, no? Però resulta que per estar a la meva parcel·la no cal que la porti, però per anar a dutxar-me sí, no? Doncs una mica és la mateixa situació. Ja portem uns mesos i sembla que ens estem com habituant estranyament. I pel que han dit pel que diuen les competències, encara tenim per un any més de portar mascareta. O sigui que... Escolta, per recuperar una mica la teva primera resposta i anant al que ens ha portat aquí, que és que ha arrencat el campionat intern, crec que el club, en la mesura que les autoritats sanitàries ho permetin, està en condicions d'assegurar que aquesta és la feina que farem mentre no ens deixin jugar a Catalunya. És a dir, si ens deixin jugar a Catalunya, aviat recuperem el que érem, ¿vale? Però si no, seguirem jugant. No? O sigui, la idea sí, sí. És aquesta. Sí, sí, sempre... No és una cosa de 2 caps de setmana. Sí, sí, sempre que les autoritats sanitàries del govern d'Andorra ens permetin competir, com hem fet fins ara, fins i tot tant de bo també pugui ser extensible als equips més petits,
nosaltres seguirem competint perquè tenim competició per unes quantes setmanes. Tenim competició ben bé per uns 3 mesos, si no m'equivoco, perquè les nostres línies, els nostres equips per categories donen per fer-ho així. Aleshores, fins i tot podríem inventar-nos una fase final. Si el protocol sanitari espanyol no ens permet anar a competir fora, nosaltres encara podríem allargar una mica més fent una fase final si fos necessari. Per tant, nosaltres el que volem és donar-li sentit a la setmana, sí, tenir la sensació de que estem fent les coses bé tots en general i que això ens permet competir i anar endavant. I està bé i té el seu punt això de que els equips tinguin noms de jugadors o històrics o actuals, no? Això de veure jugat Tyson Pérez contra Bermudo amb el fill de Bermudo a la pista, que avui hem posat un tuit d'això. Sí. Això té bastanta, té un bon contingut, no? Està sensacional que dins de l'any que estem vivint puguem aprofitar per seguir fent coses del 50 aniversari del club. I és per això que des del club s'ha decidit donar-li aquests noms de jugadors que han fet història al Bàsquet Club Andorra pels nostres equips, i tant de bo puguem seguir-ho fent i tant de bo es puguin veure partits, més partits Bermudos, Jelinek contra Tysons i Quim Colom, no? per dir noms d'històrics, vull dir que sí. Vaig a posar en un compromís, qui és el teu jugador històric favorit del club? El meu? Sí. Farfán. Que poc original. No, perquè he tingut la sort de conèixer-lo personalment. Igual és el meu també, però és el No. Mira, és el primer que m'ha vingut al cap perquè penso que el moment de... Penso que ell plasma un moment molt important del famós històric ascens. A mi em va quedar gravat les primeres 2 temporades que vaig estar aquí, que va ser quan es va editar aquell documental de Ràdio Televisió d'Andorra. Em va quedar molt gravat, no? I a més, després de conèixer la persona, doncs encara ho vaig mitificar una mica més. Farfán. Merci, Xavi.